Els busos de Patum tenen un cost de 2 euros, l'anada i tornada, i sortiran a la carretera el dijous i el dissabte de Corpus. La proposta parteix de l'oficina jove del Consell Comarcal del Berguedà i rep la col·laboració de diverses regidories, amb la intenció de reduir els riscos a la carretera i evitar que els joves agafin vehicle després d'haver passat tota la matinada de festa. Abans de pujar al bus, els joves han de fer-se amb els tiquets, que ja estan a la venda en 15 ajuntaments de la comarca. La sortida de cada poble es farà a partir de les 8 i la tornada s'ha proposat per les 5 de la matinada. És indispensable que els menors d'edat presentin l'autorització del tutor legal en el moment de recollir el tiquet. La venda dels tiquets es tancarà dilluns 12 de juny.